periòdic. Com ja hem explicat, aquests dies s'estan celebrant els últims plens del mandat als ajuntaments de la comarca. Aquest dijous se n'han celebrat uns quants, per exemple, també a les Franqueses del Vallès. Un ple fet a Can Ribes amb pocs punts a l'ordre del dia i que ha durat poc més d'una hora. El ple s'ha aprovat per unanimitat de tots els grups municipals dos punts, un relacionat amb sancions per tinença d'animals potencialment perillosos i un altre relacionat amb l'enderroc dels fonaments d'un mòdul prefabricat de l'escola Joan Sant Pere. El darrer punt del plenari és el que ha generat més debat. Ha estat per una modificació puntual del pla general per incrementar l'edificabilitat de la parcel·la de la Fundació Privada de les Franqueses del Vallès per la gent gran. Hi han votat a favor Junts i PSC amb l'abstenció de Ciutadans i els vots en contra d'Imagina, Esquerra en Comú i la CUP. Perquè fa... O sigui...